Benvinguts a l'edició d'estiu del Nou Món Digital des de casa perquè el programa de ràdio està de vacances. Està passant molta calor! Ah, no puc amb tanta calor! Anem a la piscina! Avui farem un programa fresc i espero que us ho passeu molt bé i espero que gaudiu i tingueu idees per gaudir d'aquest estiu i passar-ho molt bé amb espectacles i amb entreteniment que us agradi. I aquí anem. El primer de tot és ensenyar-vos com accedir. El meu blog és blog.carlesmateo.com i a blog.carlesmateo.com/rap teniu tots els programes i aquí podeu trobar l'edició d'estiu. I comencem, perquè avui portem unes notícies molt bones i és que Amazon ha produït El Senyor dels Anells, Els Anells de Poder, que és una sèrie que han fet ells sobre l'univers del Senyor dels Anells, i l'han doblat en català. I s'espera l'estrena pel 2 de setembre. Són molt bones notícies, és una sèrie de molta qualitat i us agradarà molt a tots els que us seguiu la saga del Senyor dels Anells. Ara també s'estrenarà el Dragon Ball Super Hero i s'estrena en català també, el 2 de setembre. El tràiler és interessant perquè us agradi l'univers. Ara veuràs! I bé, és el Dragon Ball, el bola de drac de tota la vida. Amb aquesta barreja que fan entre dibuixos i CGI, que és animació. I bé, us deixaré que us el mireu vosaltres. També s'estrena la nova de Black Panther, ja ha estat anunciada. I bé, els que us agrada la sèrie, els que us agrada aquesta línia de Marvel, doncs més en la línia. Us deixo perquè la descobriu vosaltres també. I aquesta em fa molta gràcia i és que arriba a Disney Plus el 3 d'agost, és a dir, ja, demà passat, Lightyear. I és una pel·lícula basada en el personatge dels dibuixos, però és una història completament diferent. El tràiler és molt xulo. Cabin pressurization is underway as we prepare for ignition. Flight recorders are on. T-minus 5, 4, 3, 2, 1, 0. We have liftoff. També us deixaré que la veieu vosaltres. I ara, el 10 d'agost, s'estrena la sèrie d'animació I Am Groot a Disney Plus. I té molt bona pinta, ja ho vam comentar al programa anterior. I estic impacient per veure-la. Un company meu va ser al Comic Con i m'ha passat aquesta foto. És amb totes les estrenes de les pel·lícules fins al 2023 i 2024. De la saga de Marvel, Quantum Mania, Guardians de la Galàxia de Marvel, Echo, Secret Invasion, la segona temporada de Loki. És a dir, hi ha un munt de pel·lícules interessants. El Capità Amèrica, la nova de World Order. Bé, té molt bona pinta. I PlayStation Plus, que va ser un servei de subscripció tipus Game Pass de Microsoft, el juliol inclou Stray i Final Fantasy VII, el remake. I també tindreu accés a Marvel's Avengers i uns quants d'Assassin's Creed. Llavors, bé, estan apostant fort els de PlayStation per fer un model de subscripció també. I bé, aquesta és la llista dels jocs que es podran jugar. Notícies d'estiu. Aquesta m'ha agradat molt, i és que la Rosalia va cantar a València i va cantar i va parlar en català, i bé, m'ha agradat molt.
Un segon. Quanta persones que van venir, de tot cor, moltes gràcies. I a tots els que esteu aquí avui, aquesta nit, de tot cor, moltes gràcies per estar aquí. Realment jo tenia el somni de dedicar-me a la música, de poder fer les meves cançons, poder anar pel món, cantar-les, però em fa m'omple molt, em fa molt feliç poder venir aquí, poder cantar i poder compartir això amb vosaltres. I aquest... Molt bonic, ho podeu mirar. Molt maco. Bé, i una notícia que també m'ha fet gràcia és un estudiant de Belles Arts d'Anglaterra, que és que ha protestat durant la graduació duent aquest missatge, I want a refund, que bàsicament vol dir que vol que li reintegrin les tasses de la universitat, perquè, bé, explica molt bé que el seu somni era estudiar Belles Arts i que resulta que durant el Covid ha estat 2 anys que no podia accedir als tallers, no podia accedir a totes aquestes infraestructures de la universitat on es podia aprendre a pintar i a fer totes les escultures, tot el tipus d'activitat que somiava, i en canvi li han cobrat el mateix. I ha estat a casa amb l'ordinador en remot. Bé, és un article interessant i hi ha també... I had to protest during my graduation ceremony. I studied fine art at Central St. Martin's and spent most of my degree in my bedroom. Ja ho estava explicant, que és que a la seva habitació va haver de fer tota la universitat. I clar, em sembla bé que protesti. Una altra notícia una mica diferent és que una companyia de telecomunicacions al Canadà, que es diu Rogers, segons diu la notícia, va tenir un error de codi. I això és el que m'ha fet enfadar, que és que diuen que és un error de codi, quan realment és un error en els seus processos, llegint-se la notícia, és un error en els seus processos i el que han fet és pujar una ruta, van borrar les rutes dels routers, que són els aparells que fan tota la comunicació per internet. Llavors, bàsicament no és un error de codi, que dir un error de codi és com tirar-li la culpa al gat. És que ha trencat el gerro al gat. És un programador que ho ha fet malament. No. Aquesta empresa ha fet mala praxis, no ha posat els mitjans per revisar el que diem test automàtic sobre el codi, no ha posat els mitjans per validar que els canvis que anaven fent els routers serien correctes i no donarien problemes. En definitiva, ho ha pagat l'usuari estant més de 24 hores sense servei. I durant les primeres 4 hores no van notificar res als seus clients. Terrible. Milions de persones sense servei al Canadà, en aquest cas. I això penso que les empreses haurien de ser serioses i ser molt serioses amb el tema d'enginyeria i contractar els recursos que necessitin. Per recursos vull dir les persones, els servidors, establir els processos, i és que molts cops ens trobem en empreses que quan fem programes també fem una cosa que es diu unit testing, que són uns programes que testegen el nostre codi per assegurar-nos que no hi ha errors. Per exemple, si fem una funció que es multiplica, testegem, amb l'unit testing, testegem que quan cridem multiplica passant-li 3 i 7, és a dir, que multipliqui 3 per 7, testegem que dona 21. Llavors podem testejar també que si passem 2 i 1 i mig, ens doni 3. I tot això, aquests tests es munten per tal d'evitar que hi hagi errors en el codi que passin desapercebuts. I clar, això demana temps. I moltes empreses, els de producte, la gent de negoci, diu que no hi ha temps per fer el software amb qualitat. I de fet, per culpa de la gent de negoci, molta gent que estima la informàtica, que són grans programadors, acaben cremats, perquè els fan treballar d'una manera xapussera. Es fan treballar malament i acaben cremats. Llavors, bé, a tothom que li passi això li diria seguiu treballant bé i aneu a buscar una empresa decent que vulgui treballar de la manera correcta, perquè esteu a l'empresa incorrecta. Bé, també comentar que Amazon ha pujat el preu de la subscripció d'Amazon Prime i l'ha pujat a tot el món. Hi ha diferents preus per diferents parts del món, però l'ha pujat a tot arreu. Si no m'erro, els canvis es faran a partir de setembre
Jo tinc una subscripció anual, amb la qual m'estalvio durant un any la pujada de preu, però qui ho pagui mensualment a partir de setembre començarà a pagar més. I una notícia que m'ha agradat és que Nintendo al Japó ara oferirà beneficis als seus treballadors que estiguin junts del mateix sexe. I és que el govern japonès no reconeix els matrimonis del mateix sexe. Llavors, bé, està molt bé que Nintendo doncs, ofereixi suport a les persones del mateix sexe que són parella quan el govern no l'està donant. I una notícia d'Uber és que Uber ha estat denunciat per més de 500 persones per assalts sexuals dels conductors d'Uber i segrest. El que diuen, i amb molta raó, aquestes dones que han denunciat, és que Uber no fa background checks, que es diu, no fa controls sobre la qualitat dels seus conductors, és a dir, no revisa correctament que aquestes persones no tinguin antecedents penals, que no siguin delinqüents, agafa qualsevol, bàsicament. I Uber és una empresa que precisament ha fet publicitat al respecte de que ells ofereixen seguretat, que et porten de manera segura a casa. Llavors, molta gent confia en Uber, però resulta que al final el que estan fent és com intermediaris, tenen una plataforma i qualsevol que diu que té el cotxe, doncs pràcticament pot treballar sense més i, clar, hi ha gent que està delinqüents o hi ha gent que està malament del cap que està actuant malament en clients i clientes. Llavors això no es pot consentir. Llavors Uber ho està fent molt malament. I sobre seguretat, la meva amiga Esther m'ha enviat una captura de pantalla que ha rebut al seu mòbil, que intentaven fer-se passar per CaixaBank i li deien que a partir de tal dia no podria utilitzar el seu compte. El més divertit és que ella no té compte amb CaixaBank. Llavors és fàcil. Però aquest tipus de missatges són perquè hi caigueu i intentar robar-vos les dades. Com podeu veure, aquí hi ha una URL, no hi heu d'anar, perquè el que intenten és capturar les vostres dades, fent-se passar per CaixaBank. I una altra notícia en el tema de seguretat és que Amazon, als Estats Units, ha donat filmacions dels seus interfons, que són càmeres que ven Amazon, que quan algú truca a la porta el pots veure, i a més enregistra qui és, doncs Amazon ha donat a la policia gravacions d'aquests interfons sense haver demanat permís al propietari. Bé, això és més que res un tema per reflexionar sobre el tema de seguretat i sobre el tema de quins drets hem de tenir sobre els aparells que nosaltres comprem i que posem a casa perquè es poden convertir en sistemes en la nostra contra. I en països on hi ha sistemes repressius i es persegueix a la dissidència, on es fan coses com Pegasus, per exemple, i on els polítics s'han d'exiliar, doncs que hi hagin coses d'aquestes és molt perillós. Llavors, és una invitació a la reflexió sobre això. Amazon va declarar que creien que hi havia la vida de persones en risc i així els hi va comunicar a la policia i, per tant, els hi va facilitar la informació. No deixa de ser un tema per reflexionar, tots plegats. També a nivell de seguretat s'ha trobat un error greu de seguretat en un GPS popular que es fa molt popular que el produeixen a Xina, i és que aquest sistema GPS val $20 només, molt barat, i està incorporat a molts cotxes. Curiosament, a Europa el lloc on n'hi ha més és a Ucrània. I resulta que amb aquesta vulnerabilitat hackers poden saber on està a cada moment el cotxe i no només això, poden donar-li al cotxe l'ordre de que tanqui el dipòsit de benzina de manera que el cotxe es para. És a dir, realment és terrible.
I aquest mòdul, bàsicament, l'error més crític és que té un password, com un password d'administració, guardat, hardcodejat, que diem, és a dir, gravat i que sempre és el mateix, no es pot modificar, i aquest password doncs, s'ha pogut descobrir. Llavors és un greu problema. I bé, a nivell d'internet, de la societat d'internet, m'ha cridat molt l'atenció. Bé, sabeu que a Xina estan tenint molts problemes amb el sistema bancari amb el tema del Covid, van deixar moltes construccions a mig fer, moltes empreses d'aquestes de construcció han patat, llavors hi ha pisos que no s'entreguen als propietaris. Bé, hi ha hagut un sistema de fallida en els bancs i ja us vaig explicar que la policia, el govern i els bancs estaven atonyinant manifestants als quals se'ls havien quedat els diners de dipòsits. Llavors, això és terrible. Ja veurem com evoluciona, però en aquest cas és una notícia diferent que m'ha fet molta gràcia, i és que una editora de la Wikipedia xinesa, que a més l'havien reconegut molt, ha estat durant anys inventant-se històries sobre la Rússia medieval i se les ha estat inventant completament en plan novel·la. I la qüestió és que com a novel·la està molt, molt bé, però ho posar a la Wikipedia com si tot fos real i era tot inventat. I això ha sigut un tema molt graciós. Bé, l'han retirat com a usuari, clar, és que... I aquest és un dels temes que s'ha de vigilar amb la Wikipedia també. Tots la usem, però és un gran problema perquè qualsevol la pot editar i pot posar coses incorrectes, així que s'ha d'estar molt a l'aguait. I m'agrada molt aquest site, també sobre estafes, que es diu Cofizilla, perquè és que desemmascara estafadors i ha col·laborat en que anessin a presó uns quants ja. En aquest cas parla sobre aquest noi asiàtic que és un ex-Google, ex-Facebook, i que ell mateix parlava de si mateix com milionari, com sempre es definia com milionari. I resulta que va muntar un scam basat en cryptocurrency, i bé, aquest senyor el desemmascara i explica com ho va fer tot. The commenters picked up on. Quote, I don't want to brush off his accusations. Brushes off Zilla's accusations. A 10-minute response video where none of the major claims are addressed. La veritat és que us recomano que us mireu aquest senyor, el Cofizilla, perquè realment ho fa molt bé. I bé, més sobre Uber, que se segueixen cobrint de glòria, resulta que han tingut que pagar una milionada per tancar un cas de discriminació perquè resulta que estan discriminant els passatgers amb discapacitats. I els hi han estat cobrant més. Llavors, bé, 2,2 milions, la veritat és que és molt poc, especialment per als Estats Units. Però diu que... Bé, diu que és un tema bastant sistemàtic i bé, Uber no m'està agradant gens com es comporta. Ho podeu llegir més en profunditat si voleu. I sobre gadgets, bé, per aquesta notícia vaig demanar assessorament a l'Erika, que és experta en fotografia i fa fotografies a concerts, és molt bona. I volia saber sobre el tema que anunciaven per què Nikon i Canon estan abandonant el mercat de les DSLRs, que són el que diem les càmeres rèflex. I bé, bàsicament és que estan apostant pel que es diu càmeres mirrorless, que és càmeres sense mirall, i aquestes càmeres, en no tenir mirall i treballar amb el tema molt més digital, són capaces d'oferir molta més resolució, són capaces de disparar més fotografies per segon i amb més resolució, amb més qualitat. Llavors, tenen altres avantatges, com que no necessiten un cost tan gran, són més barates de produir, i llavors estan apostant massivament per aquestes càmeres. Sí, per exemple, aquí ens explica bé, que molts fotògrafs segueixen amb les seves DSLRs, normal, perquè són molt bones càmeres, però que, per exemple, poden tirar a 16 fotogrames per segon, FPS,
amb l'autofocus i l'autoexposure, però és que les càmeres mirrorless ara poden tirar, em sembla que són a 25, mira, a 30 frames per segon amb 50 megapíxels, és a dir, molta més qualitat que les que ofereixen les DSLR, que serien 20 fotogrames per segon. Disculpa. Disparen 14 fotogrames per segon, les DSLR, i a 21 megapíxels. Quan estem parlant de que aquestes mirrorless, per exemple, aquesta de Sony A1, dispara 50 megapíxels amb 30 frames per segon. Que 25-30 frames per segon és el que necessita l'ull humà per tenir la sensació que està veient una pel·lícula, per tenir la sensació de moviment continu. És a dir, que fan fotos a la velocitat que es grava vídeo. Realment a 50 megapíxels rau, que és una barbaritat de qualitat, realment són òptiques impressionants. I finalment he seleccionat un article sobre el tema de la crisi i és que ens hem de preparar per produir gas natural, i aquí teniu un producte ecològic per produir gas natural. Espero que us hagi resultat refrescant aquest programa i seguiré recopilant notícies de cara a la setmana que ve, amb la idea també de fer un vídeo.